I com deia, un dia, o més aviat una tarda... Jo no estic ben dit d'aquesta història! En Gaston té raó. A més que demostra que l'Amanda va enganyar en Sant Godard. I aquí no l'han enganyat alguna vegada, si és que tots ho sabem, els amics i les amants ens enganyen. La Dama de les Camèlies es va fer, crec que va ser, si no m'equivoco, el 1923, que ho va fer la Margarita Xirgu. Això sí que és un pes que abordo les esquenes, però més que tot el tema operístic, que vulguis o no, és un altre llenguatge, igual que en cine també s'ha fet, la Greta Garbo va fer Camil, que és això, s'han fet moltes pel·lícules també, però a mi el que m'interessava sobretot, i a l'Herman i a tot l'equip, és més la qüestió teatral, i aquí l'únic que es va fer va ser això, la Xirgu el 23, i després van fer unes lectures més tard amb la Maria Vila, crec, el Romea, però molt poc. Cor. El cor és l'única cosa que em faria naufragar en la meva travessia. Potser sí, però aquest gran amor que dius, bé val que em facis una promesa. No sé, jo són coses que intento no pensar, ni pensar ni veure massa, sí que me les he vist, les pel·lícules, i he buscat informació i tal, però crec que com tot personatge sorgeix de la mirada del director i d'un mateix i de la companyia que ho genera. Aquest espectacle hagués sigut un altre si la gent que m'envolta hagués sigut una altra, o llavors és una mirada molt particular de l'Herman sobre aquesta heroïna tragicòmica del teatre. Però nosaltres, quan no servim per la vanitat, pel plaer de ningú, se'ns arracona. La prova d'això, tots els amants joves que he tingut han trigat ben poc a deixar-me. Hem intentat anar molt a l'essència i al nucli del que explica, i de fet en aquest espai on no hi ha escenografia, no hi ha res, només estem els actors i la paraula, els únics elements visibles, o els que són més visibles, són els diners. I plana molt el diner, tot es compra i tot es ven en aquest espectacle, fins i tot l'amor. I crec que això mateix, com a primer tema, ja és un tema molt vigent ara mateix, el valor de les coses, el valor de les emocions i el valor material i econòmic de la vida que estem portant. I ella també vol fer d'aquest amor el somni de la seva vida. Vull casar-la amb aquest noi. Jo com a actriu, a mi m'agraden molt les sales de petit, mig format, perquè tenir el públic tan a prop és una experiència molt curiosa. És quasi cinematogràfica. El teatre on existeix el primer plano és molt rar, però quan passa és molt motivant i alhora et permet fer subtileses que amb un teatre gran no et permet, perquè l'espectador no ho arriba a veure. Aquí hi ha això, com deia abans, al tenir-los tan a prop, sents que l'espectador pensa o veu el que estàs pensant. Ja n'hi ha prou! Barbil, si provoques l'Herman et juro que no em tornaràs a veure mai més.